Dow Agroscienses, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agroscienses, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 20 87. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 2087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Bona vesprada. Les últimes hores de la primavera, els últims dies, l'horatge continua marcat pel sol, la calor i les altes temperatures. Podem tindre algun ruixat, alguna tronada, tant avui com demà, però serà a les comarques de més al nord de la comunitat. Avui comencem el dia amb ambient bascós, més o menys el mateix ambient que hem tingut el cap de setmana. Costa dormir ja en les zones de litoral, on les temperatures no baixen dels 22-23 graus i la humitat és molt alta. Veurem a les imatges del satèl·lit Meteosat eixos núvols baixos que en començar el dia sovintejaven bona part del litoral de la comunitat valenciana, algunes de les comarques més centrals de València. I així tenim esta franja de núvols ubicada al centre de la península que al llarg de les pròximes hores avançarà cap al nord, podrà fer afavorir el creixement d'alguns núvols d'evolució que podien tocar les zones de més al nord de la comunitat. Esta passada nit, temperatures fresquetes poden dir a les comarques de l'interior, altes en punts de litoral. En punts de la costa, les temperatures no han baixat des 20, 21, 22 o 23 graus. Ha sigut difícil dormir per la nit. A les comarques més centrals, temperatures més fresquetes entre 15 i 19 graus. I en punts de l'interior, temperatures que encara baixen des 15 graus. 12 graus trobem a Vistabella, 14 al Toro o també a Villar i Villena. Així a la Safor, les temperatures mínimes no han baixat des 23 graus en tota la nit, a Gandia, a Oliva o a Tavernes de la Valldigna. 22 graus ha sigut la mínima de la Font d'en Carròs, 21 la de Benifairó i 16 la de Barx. Haurem d'esperar que es desfacin eixos núvols que este matí hi havia en zones de litoral i començar a mirar les muntanyes del nord de Castelló per veure si creixen eixos núvols d'evolució que esta vesprada podien deixar algun ruixat i alguna tronada, coses puntuals en les zones de més al nord i interior. A l'est d'alguns intervals de núvols, però sobretot temperatures elevades i el risc d'incendis forestals que continua molt elevat a tota la comunitat valenciana. Veig en avui tenim en groc bona part de la província de València, el nord de la província d'Alacant i atenció a les tronades que puguen afectar esta vesprada a les zones de més interior de la comunitat. En principi, pocs canvis en la situació meteorològica, un horatge marcat pel sol, l'estabilitat i la calor. En un minutet, tornem a les previsions. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia.
Demà direm adeu oficialment a la primavera amb un onatge marcat per l'estabilitat. En l'esquema de la situació meteorològica veiem l'anticicló de les Açores en la seva posició típica de l'estiu, a l'oest de la península, al mig de l'Atlàntic, obligant els fronts de núvols a circular cap al nord del continent europeu. Però són fronts, perturbacions que es troben en altres pressions escandinaves ja a la Mediterrània i, per tant, continuem parlant d'onatge estable i assolellat. Ara bé, tenim baixes pressions relatives just damunt la península ibèrica i això és sinònim de tornades de vesprada, perquè la calor continua pràcticament com la deixarem la setmana passada. En el mapa de 1.500 metres d'altura per demà migdia veiem aquesta boia d'aire càlid de ple just damunt la península ibèrica i tocant de refiló les zones més interiors de la comunitat. Demà, calor i inestabilitat de vesprada fent créixer núvols d'evolució a tota la zona centre, les zones de muntanya i de vesprada podem tocar també el nord-est interior de la comunitat valenciana. Temperatures mantenen-se sense canvis o pujant 35 graus a Bilbao, 30 a La Coruña, 36 a Madrid o 40 a Sevilla, al voltant de 36 a Murcia, i al litoral mediterrani temperatures les més altes a la costa entre els 30, 31 o 32 graus. Així a la comunitat valenciana, demà començarem el dia també amb presència d'alguns núvols baixos en la costa, vents fluixos de xaloc, a partir de migdia de nou mirar el creixement de núvols d'evolució en zones de muntanya de la comunitat i de vesprada aquests núvols poden deixar ruixats, fins i tot alguna tornada a les zones més interiors de València, però sobretot a l'interior i nord de Castelló. Les temperatures amb tendència a pujar, temperatures màximes que de nou tocaran o sobrepassaran els 35 graus a les comarques més centrals, en punts de l'interior, només en punts de la comarca d'Esports, de la Tinença de Benifassà o en algun punt del litoral, les temperatures quedarien per davall dels 30 graus. Això manté el risc d'incendis forestals molt alt, demà dimarts, a tota la comunitat, especialment en zones de l'interior, tant de València com d'Alacant, a les comarques més centrals, i de nova atenció a aquestes tronades que podran incrementar el risc d'incendis forestals. Recorden, tenen el telèfon 112 al seu abast davant de qualsevol emergència. I dimecres donarem la benvinguda a l'estiu amb un dia calorós, un dia que començarà amb sol, però acabarà amb ruixats i tronades que avançaran des de l'interior cap a les zones de litoral. Sembla que dijous, encara de vesprada, podria caure alguna goteta a les zones de muntanya de Castelló, temperatures sense canvis o amb tendència a pujar, i divendres, ja pensant en el cap de setmana, tot pareix indicar que seran dies marcats pel sol, l'estabilitat i temperatures que encara podrien pujar un poc més. AgroSafor con Rundú, Sangó y Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Dow AgroSciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow AgroSciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En AgroSafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, 962-80-20-87. Agricultor, en AgroSafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-2087. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el elicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en AgroSafor,